Dictat, llengua valenciana, unitat 2, primer de l'ESO. Una vegada, coma, ja fa molts anys, coma, una vegada, coma, ja fa molts anys, coma, una vegada, coma, ja fa molts anys, coma, un camperol de l'Aitana que tenia un magnífic ramat de vaques rosses, coma, un camperol de l'Aitana que tenia un magnífic ramat de vaques rosses, coma, un camperol de l'Aitana que tenia un magnífic ramat de vaques rosses, coma, va voler anar a Holanda a veure com hi feien els famosos formatges holandesos de bola, coma, va voler anar a Holanda a veure com hi feien els famosos formatges holandesos de bola, coma, va voler anar a Holanda a veure com hi feien els famosos formatges holandesos de bola, coma, per si ell després podia fer el mateix al seu mas, punt i seguit. Per si ell després podia fer el mateix al seu mas, punt i seguit. Per si ell després podia fer el mateix al seu mas, punt i seguit. Va anar, coma, doncs, coma, fins a Sant Celoni i va agafar el tren per poder viatjar fins a Amsterdam, coma. Va anar, coma, doncs, coma, fins a Sant Celoni i va agafar el tren per poder viatjar fins a Amsterdam, coma. Va anar, coma, doncs, coma, fins a Sant Celoni i va agafar el tren per poder viatjar fins a Amsterdam, coma. La capital del bon país d'Holanda, punt i seguit. La capital del bon país d'Holanda, punt i seguit.
la capital del bon país d'Holanda, punt i seguit. Va arribar a la frontera, coma. Va travessar tot França, coma. Va arribar a la frontera, coma. Va travessar tot França, coma. Va arribar a la frontera, coma. Va travessar tot França, coma. Després, tot Bèlgica i, coma, per fi, coma, va entrar a Holanda, punt i seguit. Després, tot Bèlgica i, coma, per fi, coma, va entrar a Holanda, punt i seguit. Després, tot Bèlgica i, coma, per fi, coma, va entrar a Holanda, punt i seguit. Des de la finestra del seu vagó, coma, des de la finestra del seu vagó, coma, des de la finestra del seu vagó, coma, el viatge li havia semblat una meravella. El viatge li havia semblat una meravella. El viatge li havia semblat una meravella. I no havia tingut prou ulls per a tantes coses noves, punt i final. I no havia tingut prou ulls per a tantes coses noves, punt i final. I no havia tingut prou ulls per a tantes coses noves, punt i final. Una vegada, coma, ja fa molts anys, coma, un camperol de l'Aitana, que tenia un magnífic ramat de vaques rosses, coma, va voler anar a Holanda a veure com hi feien els famosos formatges holandesos de bola, coma, per si ell després podia fer el mateix al seu mas, punt i seguit. Va anar, coma, doncs, coma, fins a Sant Celoni i va agafar el tren per poder viatjar fins a Amsterdam, coma, la capital del bon país d'Holanda, punt i seguit. Va arribar a la frontera,
coma. Va travessar tot França, coma. Després, tot Bèlgica i, coma, per fi, coma, va entrar a Holanda, punt i seguit. Des de la finestra del seu vagó, coma, el viatge li havia semblat una meravella i no havia tingut prou ulls per a tantes coses noves, punt i final.